Hi ha una cosa que fa massa temps que m'emprenya i potser a tu també et passa però no li poses nom. Parlem molt de salut, de menjar bé, de cuidar-nos, però sovint tot això t'ho expliquen en una llengua que no és la teva. Ep, i jo fins no fa gaire també ho feia així, però he decidit canviar perquè quan no et parlen com tu parles, és fàcil sentir que no va amb tu. No vull que et passi més, per això aquest espai és diferent. Aquí et parlaré en català, amb claredat, amb sentit, amb tu al centre. Perquè cuidar-se no hauria de sonar-te estrany. Hauria de sonar-te familiar, amb paraules que entens, amb consells que et connecten amb la teva vida. Si vols cuidar-te millor, entendre més bé què són els hàbits saludables i fer-ho a la teva manera, aquest és el teu lloc. Em dic Jordi Climent i sóc el coach nutricional en català. Sí, ja sé que utilitzo coach en anglès en lloc d'entrenador en català, però estem més avesats a aquest neologisme, tot i que no sigui encara normatiu. Segueix-me i comencem a fer les coses fàcils, en català, com cal, com et mereixes.